Hola, bon dia a tothom. Avui us he vingut a explicar els nous projectes d'innovació a la xarxa Metro. Bueno, amb aquesta fotografia volia donar dos missatges. El primer, molt important per la meva carrera professional, que estic molt alineada amb l'Enric, cosa que és bona notícia. Vale? La segona, fer-nos una reflexió tots junts i plegats. Realment, una empresa com la nostra, tant del ferro, del formigó, amb un mercat tan tradicional, pot continuar innovant després de 100 anys d'història? El que m'agradaria que tots responguéssim quan acabés aquesta presentació i la resta dels meus companys és que sí, que podem innovar i ho hem de continuar fent. Quan em van demanar que preparés aquesta petita xerrada tan íntima que tenim avui, vaig estar fent un petit prospect per internet mirant notícies de com fan innovació empreses en sectors molt madurs com podia ser el nostre. I em va agradar molt una reflexió que feia la revista Emprenedors, que deia que la innovació no només és smart cities, IoTs i moltes paraules en anglès molt complicades, sinó que també podem fer innovació amb coses molt senzilles, molt del nostre dia a dia, sempre i quan connectin i siguin valorades pels nostres clients. Penso que la tecnologia és una palanca superimportant d'aquí tots els canvis que estem fent, però és molt important també que en el nostre dia a dia i en petites coses puguem fer canvis. Ara sí, ja entrem en matèria de la presentació. De tota l'amalgama de projectes que estem portant dins de xarxa Metro, que són moltíssims, hem volgut escollir-ne tres per la seva particularitat o originalitat. Ho he fet bé ara. El primer de tots, les portes d'andana de tancament vertical. Si heu pogut veure aquests dies tant les notícies de la intranet com fins i tot TV3, hem sortit, tenim instal·lades amb una andana de l'estació de metro de Can Cuiàs, de la línia 11, unes portes pioneres en el món, que són aquestes portes que veieu aquí de tancament vertical, que a diferència de les portes horitzontals es tanquen en mode persiana. Quan preparava la presentació a casa em van preguntar: i com us heu ficat amb aquest embolic, amb una empresa coreana, tenint tantes portes horitzontals, tantes tejades a la línia 9? Bueno, us intentaré, aviam si us convenço a vosaltres, perquè a casa els vaig arribar a convèncer. Aquestes portes ens donen moltes avantatges, però m'agradaria destacar-ne tres. La primera, poden ser instal·lades en línies de metro on tinguem més d'una sèrie de tren. La construcció dels mòduls pot arribar a tenir l'amplada d'un cotxe i, per tant, ens relaxa el criteri de parada de precisió dels trens. Això és molt interessant per nosaltres perquè una porta d'andana convencional com tenim a la línia 9 no la podríem instal·lar en una línia 1 amb dues sèries de tren. Segon avantatge, l'agilitat en la instal·lació. Si podem tenir mòduls més grans, és evident que podem ficar amb menys esforç cobrir una andana sencera. Llavors, aquesta agilitat de la instal·lació també és d'haver un factor d'èxit molt important. I tercer i l'últim, aquestes portes tenen menys elements mecànics a mantenir i els costos de manteniment s'abarateixen. Aquestes tres avantatges, què ens permetran? Doncs ens obren molts horitzons. Per exemple, automatitzar maniobres a les línies o fins i tot ser instal·lades en andanes on tinguem esdeveniments, piromusicals, futbols i tots aquests invents que sempre tenim al metro per protegir de caigudes no desitjades a la via. I per últim, i com és evident, poden ser instal·lades en noves línies automàtiques o en cas d'automatitzar línies convencionals com les existents. Segon projecte, l'ocupació de trens. Com després us explicarà també el Jesús, el Digital Train ens ha obert un univers enorme, però no només de cara al manteniment, sinó també de cara a l'operació i de cara també als nostres clients. Una de les dades que ens aporta, de les moltes que n'hi ha, és la dada d'ocupació de trens. Aquesta dada d'ocupació pot fer-se servir per una cosa molt de l'operació com és la planificació del servei, ens ha ajudat moltíssim a optimitzar les nostres corbes d'oferta, però també pot ser una dada molt interessant pels nostres clients. És per això que estem a punt, ja hem obert el tercer sobre, per tant la instal·lació ja és quasi imminent, que a tres estacions de la línia 5
i posarem unes pantalles on els usuaris, en base a l'ocupació de trens, esto abstenerse en hora punta de la mañana, evidentemente, però podrà seleccionar en quin dels cotxes es vol ubicar. Això és un guany doble. Per què? Perquè, per una banda, el client pot escollir un cotxe menys ocupat i tenir una millor experiència de viatge. Però a nivell operatiu també és molt interessant, perquè s'estem distribuint als nostres clients de manera uniforme al llarg de tot el tren, amb la qual cosa tant el temps, el dual time, que diuen els anglesos, d'embarcament-desembarcament, també queda molt agilitzat. Per tant, guany pel client, guany per nosaltres. I ara sí, ja per acabar, que havia fet un spoiler abans amb el comandament. Bueno, com us introduïa al principi, la tecnologia és molt important, com s'ha vist amb els dos primers projectes que estava presentant, però també hi ha altres coses, com valors com la sostenibilitat, que penso que són molt importants tant pel nostre client com pel nostre ADN d'empresa de transport públic. I seria el projecte de l'ecoestació. Llavors, estem en fase de projecte dissenyant una estació de la xarxa en la qual instal·larem una sèrie de gadgets, elementos, que aportin i millorin la sostenibilitat de l'estació. Per exemple, per què no pensar en algun tipus d'element mecànic que permeti aprofitar part de l'energia que generen els nostres usuaris i que retorni cap a nosaltres, per exemple. O dos, com aquest render tan bonic, no serem tan disruptors, però tenir un jardí vertical que pugui millorar la qualitat de l'aire de les nostres instal·lacions. Ara ja sí, per acabar. Bueno, m'agradaria recordar-vos dos dels missatges que hem dit. Sobretot el primer, que després de 100 anys d'història podem innovar i ho hem de continuar fent perquè és la nostra obligació com a empresa. I segon, en recordem-nos sempre que no cal entrar sempre en temes tecnològics que a tots ens en va la ment, i jo com a enginyera la primera, temes de tecnologia molt exòtics, sinó que tots, en el nostre dia a dia, podem fer innovacions que aportin molt tant a nosaltres com amb els nostres clients. Moltes gràcies.